I els convido a agafar el mòbil ara mateix i a buscar l'idealista. Quants pisos de lloguer hi ha per viure a Tarragona? Quants n'hi ha? Va, busquin, poden buscar tranquil·lament. Els en sortiran 54, filtrin, per viure. Per tant, excloem el lloguer de temporada. En surten 27. En una ciutat que té més de 2.100 pisos turístics, surten 27 pisos per lloguer per viure. Aquest és el drama que tenim. Mirin quan costa el lloguer. 810 euros, 1.200, 1.300, 950, 2.700, 2.500, 1.800, 1.200, 1.100... Facin la mitjana. 1.535 euros és el lloguer de mitjana. És bastant eloqüent que tinguem 80 vegades més pisos de lloguer turístic que no pas pisos per viure i que tinguin aquests preus. Companyes i companys del PSC i en general del ple. No sé de quina hipotètica crisi estem parlant quan els nostres joves, les germanes, els nebots, les cosines, els fills, les netes o els veïns s'estan quedant sense casa i sense projecte de vida a Tarragona, o perquè no n'hi ha o perquè no hi ha qui ho pagui. Què volem? Un ajuntament amb bones estadístiques o una Tarragona amb bones condicions de vida per la gent? Per què hem de triar? Volem 5% menys de deute viu o volem milers de famílies més amb l'habitatge assequible? I en una Tarragona on els seus ciutadans en són expulsats, el retorn d'invertir 19 milions d'euros en habitatge és infinitament superior a l'estalvi que suposen els interessos d'un deute, d'un crèdit que no s'ha demanat. Infinitament superior. Habitatge, habitatge i habitatge. Alcalde, li demano que retirin aquesta esmena, li demano que retirin aquest punt i que el treballem millor per apostar molt fort per Tarragona. Gràcies.